Hem obert Audacity, anem a veure primer algunes característiques. A part d'arxiu tenim on podem obrir els arxius, tota classe d'arxius, pressupost, també midis. Podem guardar, i a l'hora de guardar podrem guardar el sistema per a guardar d'Audacity propi, a la qual cosa serà guardar un treball que encara no està acabat. Si ja està acabat és millor exportar-lo, perquè d'aquesta manera ja exportem el format que s'interessa. En aquest cas, com que l'arxiu original serà OGG, anem a acabar-lo a MP3. Per editar tenim totes les possibilitats de copiar, tallar, diferència entre dividir i tallar. Tallar és tallar per a llevar i dividir és tallar la ona en dos parts que es poden moure. Ver, control de reproducció, nombre de pistes, i en les pistes és interessant veure la possibilitat de pistes d'àudio, pistes d'àudio estèreo, pista d'etiquetes i pista de temps. La pista d'etiquetes anem a utilitzar-la perquè així ens servirà, podem dir, de referència per saber on estem en la cançó. Dins del món dels efectes té moltes possibilitats. Tenim així des de silenciar, canvi de to, canvi de tempo, i el canvi de to o el canvi de tempo sense afectar, si canviem el to no afectarà el tempo, i si canviem el tempo tampoc afectarà el to. Tenim 44 efectes, però si continua fins a 327. També podem fer anàlisi de la ona, com altres programes. Bé, per tant, així tenim les sèries de reproducció, la tipologia, podem dir, el format que està utilitzant en aquest moment Linux per a Alsa, és el format, podem dir, d'àudio general de Linux. Agarrarà tant el so com allò que agafa per al micro per defecte. D'entrada anem a gravar com a mono perquè va ser el micro insertat en el mateix ordinador, i ho faig així, quedaria millor en un micro direccional, però com que la major part de gent va fer-ho d'aquesta manera, doncs jo també ho faig així, ja està. Així tenim les eines per a controlar la ona, o també controlar el micro i monitoritzar inclús el micro. Bé, i això d'ací, esta per a seleccionar, esta per a treballar amb la ona, el llapis, la lupa per fer més gran o més menut, esta per a moure i esta d'efectes especials. Anem a obrir ja l'arxiu, tenim a l'escriptori debajo un botó en format OGG, obrim, és esta, m'asseguren, efectivament. Bé, havien dit que esta eina em permet moure la ona sense problemes. Vaig deixar un temps d'abans per a poder col·locar el títol de la cançó, i això ho faré amb la meva veu. Després, clar, una ona és una ona, no hi ha diferències, no podem saber on comença, on acaba. I jo sé, recorde que hi ha una introducció, que suposo que serà esta part primera, després està una volta a la cançó i una altra volta a la cançó, tot en música piano, sense text. Nosaltres hem de col·locar-li el text, i el text serà posar-lo en la veu, però veu parlada, veu recitada, veu cantada, és indiferent. Després cal pensar també una estructura formal. La forma seria, bueno, quantes voltes, de quina manera. Això ho necessito saber per a ara decidir-me per quantes voltes vaig a necessitar la cançó. D'entrada he pensat, primer que res, el títol de la cançó, la introducció, i després una volta recitada, una vegada la lletra A, una vegada la lletra B, i acabaríem amb la lletra A. La lletra A és la que diria allò de debajo d'un botón, la lletra B és la de tan juguetón, i tornaríem a debajo d'un botón per acabar. Bé, això com ho puc aclarir? Vaig a pistes i vaig afegir una pista d'etiqueta. Aquesta pista d'etiqueta em permetrà situar-me i posar, això era el títol. Així comença la introducció. Intro. Després, així suposa que serà on comença la cançó, m'asseguro. Sí, efectivament. Ahí comença la cançó A. Després
començar al final, a veure si és ahí. Sí, ho he encertat. Val. I ahí està el final. Per què dic final i no dic igual? Perquè així, per a donar-li més sentit conclusiu, en el piano accentuo excessivament molt les últimes notes i això no és aprofitable. Si és que el que vull que és afegir noves. Per tant, si el que vull és afegir, que l'estructura havíem dit, títol, intro, A, recitada, A, cantada, B, cantada i final, no? Amb A. Per tant, necessito dos més. Seleccione d'ahí fins així, que serà una volta a la cançó, copiar, vaig a editar, copie, em situo així de nou i pegar. Ja tinc una vegada més la cançó, me'n vaig allà on s'ha acabat, torno a situar-me i pegar. Bé, total, que què tinc? El final ahí no està. El que passa és que ara se m'ha quedat, puc córrer-lo, perquè cap problema. Vaig cap allà, això serà el final. Així tindré, i el final serà A des de la perspectiva del text. A. Així tindré B, cantada, i l'A i la B la fiquem des de la perspectiva del text. Suposa que així estarà A, C. A, cantada, i només em queda per averiguar on cau la A. Ah, esta és la A. I havíem dit recitada. Vosaltres podeu fer el treball com vulgueu, amb esta cançó o amb una altra. I podeu parlar, recitar, cantar o qualsevol altra cosa, amb el text original de la cançó o un altre text, no tinc problema. Bé, ara ja tinc unes eines, podem dir, segures, que em permeten, gràcies a aquesta pista d'etiquetes, saber on estic. Això en el treball en alumnes ve molt bé. I així jo m'assegure on hem d'entrar i de quina manera. En aquest moment és el moment de fer proves, podem dir, a veure el nivell de la veu, com entra. Perquè, clar, la cançó, la ona és prou ampla, per tant, si és bastant ampla, vol dir que va sonar amb intensitat. M'assegure des d'ací i començo a monitoritzar a veure la meva veu com entra. Bé que el nivell de veu entra com a màxim ahí. Per tant, no vaig a poder competir amb això. Què faré? Així tinc dues eines. Pare la monitorització. Una és per a dreta i esquerra, perquè és estèreo, i l'altra és per al nivell, podem dir. Vaig a baixar al màxim el nivell, i ara més o menys sí que tinc un nivell equivalent del que m'entrava de veu. Puc provar-ho, no? Si no, pare no em deixarà. El nivell de veu entra fins ahí, per tant, necessitava una cosa semblant en la ona. Val? Bé, està clar. Ja ho tinc tot preparat, per tant és el moment de preparar la veu i enregistrar. Serà pulsar ahí. Clar, si enregistre directament, què va passar? Vaig enregistrar la meva veu, però a més vaig a gravar també l'àudio que està sonant. Si vull evitar això, vaig a necessitar uns cascos o auriculars. En la qual cosa jo per els cascos escoltaré la música de la cançó, però aquest so no es colarà en la gravació que vaig a fer. Preparo els cascos i ara ja ho tinc a punt. Vaig al principi i ja comença. Debajo de un botón. Debajo de un botón tontón que encontró Martín Tintín, había un ratón tontón. ¡Ay, qué chiquitín, tintín! ¡Ay, qué chiquitín, tintín!
Era aquel ratón tonto. Debajo un botón tontón que encontró Martín Tintín. Había un ratón tontón. Ay, qué chiquitín, tin, tin. Ay, qué chiquitín, tin, tin. Era aquel ratón tontón. Es tan juguetón, tontón. El señor Martín Tintín que guardó el ratón tontón en un calcetín, tin, tin. En un calcetín, tin, tin, que guardó el ratón tontón debajo un botón tontón que encontró Martín Tintín. Había un ratón tontón, ay chiquitín, tin, tin. Amb això he acabat. Només em quedarà comprovar com ha quedat la cosa. Me'n torno al principi, desconnecte els auriculars i prove. Veig que funciona, que el nivell està adequat, per tant és el moment de guardar. I com guarde? Vaig exportar. Si guarde, només serà per Audacity. I el que vull que és aconseguir això en format MP3, MP3, puc seleccionar de sí, MP3, vaig a guardar MP3. Diu que n'hi ha un, sí, anem a reescriure'l. Puc posar el nom de l'artista, Just de Bon, i accepta. D'aquesta manera tindré ja la cançó enregistrada.